Perquè vull que sàpigues que s'acosta el dia 1. I s'acosten moltes incògnites sobre la celebració del referèndum. I, en fi, jo no em voldria precipitar aventurant hipòtesis. Per tant, prefereixo que ho faci el conseller de Justícia de la Generalitat, Carles Mundó, a qui podem saludar ara mateix. Bona nit, conseller. Hola, bona nit, Toni. Conseller, gràcies per atendre'ns. Una pregunta capital, per començar. El diumenge, qui vulgui votar, sabrà on fer-ho, podrà fer-ho? Sí, de fet, ja fa molts dies que el govern ha fet públic a través de la pàgina web els punts de votació, els 2.300 col·legis electorals que hi ha a Catalunya, i evidentment s'intensificarà encara més l'esforç, ho farà el govern, ho faran les entitats i ho faran molts ciutadans per explicar a tothom, a totes les escales de veïns, a tots els barris, a totes les ciutats i pobles de Catalunya, quin és el seu col·legi. Però, a més, la majoria de casos, el col·legi electoral és l'habitual, és el de sempre, i per tant, segur que aquest no serà cap inconvenient perquè diumenge tothom pugui anar a votar tranquil·lament. Bueno, però un guàrdia civil o un mosso de 2 metres per 2 metres pot, sí que pot ser un inconvenient, no? Pot ser un inconvenient si això passa, i evidentment hem de creure que quan estem davant d'un fet com és la celebració d'un referèndum, com és el fet d'anar a votar, que no és delicte, i per més que ens repeteixin 1.000 vegades que això és delicte, doncs serà 1.000 vegades mentida, però no serà delicte. Estem convençuts que en un estat en què s'han de respectar els drets fonamentals dels ciutadans, també es respectarà el seu dret a vot. Segurament no ens sorprendrà veure doncs, els ocupants del Piolín intentant impedir aquest dret fonamental als ciutadans, perquè així ens ho han anunciat, però estic convençut que per sobre de la repressió hi ha el respecte als drets fonamentals dels ciutadans, i a això no hi hem de renunciar en cap moment, ni molt menys a donar per fet que no els podrem exercir. Ja que parlàvem de cossos de seguretat, els Mossos es poden trobar en un dilema, perquè ara estan teòricament a les ordres d'un guàrdia civil. Poden acabar detenint-se a ells mateixos, intentar posar-se en la pell d'un mosso per pensar com està vivint aquestes hores? Els Mossos tenen, per sobre de tot, una funció essencial, i que és la funció que la llei els exigeix, que és la de mantenir l'ordre públic, la de garantir la seguretat dels ciutadans, i estic convençut que el diumenge la funció principal dels Mossos és exactament aquesta, garantir la seguretat dels ciutadans, i més fer-ho en una qüestió que no és delicte, perquè, insisteixo, per més que se'ns repeteixi moltes vegades, la convocatòria i la celebració d'un referèndum no és delicte, perquè ho diu el propi Codi Penal espanyol, quan el 2005 es va eliminar això com a delicte, i per tant els Mossos, que sempre s'esforcen en complir la llei, compliran també la llei quan el que facin és garantir la seguretat dels ciutadans i garantir l'ordre públic, i per tant jo crec que ajudaríem poc als Mossos i a la bona feina que fan que centréssim l'atenció en els Mossos. Hi ha altres cossos de seguretat que el que intenten és reprimir el dret fonamental dels ciutadans a exercir el vot i a expressar-se lliurement, doncs, evidentment, això també s'haurà de denunciar, i haurem d'ajudar els ciutadans també a protegir aquests drets. Una cosa que preocupa és que estem sense sindicatura electoral, que és la teòrica autoritat que ha de dir si el referèndum és vàlid o no. Això li pot restar validesa al resultat del referèndum quan arribi l'hora del recompte? Bé, estem sense la sindicatura electoral que havíem conegut, i no és per atzar, sinó que és fruit d'una repressió dura i d'una repressió injustificable dels poders de l'Estat, i per tant això és el que ho explica, i com hem hagut d'anar fent en tot aquest procés, i ho hem explicat moltes vegades, davant d'un problema busquem una solució, i també és el cas de la sindicatura electoral. Evidentment, jo tindré la cautela i no tindré la ingenuïtat d'ara fer una gran explicació de quina és la solució en aquesta eventualitat, perquè segurament el que ens obligaria demà mateix és a buscar una nova solució, i per tant els ciutadans de Catalunya sabran quan les persones o l'entitat o entitats o les figures que hagin de validar el resultat del referèndum, segur que ho faran, i serà, evidentment, algú que ho podrà fer basant-ho en el seu prestigi, en la seva credibilitat i en el seu respecte professional. Clar, però si diuen el seu nom ara, vol dir que demà podria ser detinguda o multada la persona que vostès ja tenen pensada. Doncs, malauradament, estem en un estat que no és un estat de dret, és un estat de setge, que s'ha dedicat de manera insistent a reprimir
qualsevol expressió democràtica o de llibertat en relació a aquest referèndum. I, per tant, no ens estranyaria gens que passés això que diu ara. I el que és sorprenent, i crec que genera molta incomprensió a tota la ciutadania, és que a Catalunya veiem una cosa que mai havíem vist. Veiem com ara, per perseguir urnes i perseguir paperetes, l'Estat ha dedicat uns esforços policials com mai a la vida havia fet, ni en els moments on el terrorisme castigava més la societat catalana, havíem vist com l'Estat espanyol dedicava tants esforços, tants efectius i tanta policia a Catalunya, i ho hem vist, malauradament, just ara, on se'ls ha assignat la funció de perseguir urnes i perseguir paperetes com desesperats, quan, a més a més, perquè estem en una situació que és d'irresponsable. Estem en una situació d'alarma 4 sobre 5 d'amenaça jihadista i resulta que per l'Estat espanyol les prioritats de les policies són perseguir urnes i paperetes. Això és una enorme irresponsabilitat. Una última pregunta que li vull fer jo, després n'hi farà una a l'Òscar Andreu. Per favor, a veure si em pot respondre de forma breu, que la cosa s'ho val. En Raül Romeva ha dit que si guanya el sí hi haurà independència en 48 hores. El president Puigdemont ha dit que una declaració d'independència no està damunt de la taula. Són missatges que es podria pensar que no acaben de lligar. Vostè em podria ajudar a aclarir què passarà 48 hores després del referèndum? Doncs jo el podria ajudar, però qui l'ajudarà, sens dubte, seran els ciutadans de Catalunya el diumenge, que expressant-se lliurement a les urnes i, per tant, decidint conjuntament el resultat, acabaran decidint si Catalunya ha de continuar sent una comunitat autònoma del Reino d'Espanya o els ciutadans volen que esdevingui un estat independent en forma de república. I serà el resultat dels ciutadans els que ens donarà definitivament la resposta a aquesta pregunta. Molt bé. Disculpi, conseller, el meu company Òscar Andreu li vol traslladar una pregunta. Em disculpo ja d'avançada per la pregunta. Endavant, Òscar. Hola, bona nit. Bona nit, senyor Mundó. Hola, no sé quina hora té aquí. Aquí són les 20:52. Li proposo des del respecte institucional... Sí, molt bé. Sí, li proposo que ja n'hi ha prou de parlar de l'1 d'octubre. Millor que expliqui'm què passarà el 2 d'octubre. Li proposo tres escenaris, d'acord? Escenari 1, dia 2 d'octubre. Guanya el sí, però no es posen d'acord entre vostès i tot segueix igual. Escenari 2. Guanya el no i vostès han declarat il·legal el referèndum. Escenari 3. No hi ha referèndum i la independència es decideix en una lluita en una piscina de fang entre Rajoy i Puigdemont. Triï, conseller. Home, és la pregunta seriosa de la nit. Segurament la més atractiva seria la 3, perquè generaria una gran expectació, això n'estic segur. Però el que em permeto és assenyalar la 4. Oi, a Catalunya, els ciutadans, abans que independentistes o no independentistes, són demòcrates. No hi ha la 4. Per tant, el dia 1 d'octubre, el que faran els ciutadans serà votar lliurement, votar que sí, votar que no, i per tant seran ells els que amb el seu vot decidiran l'opció que efectivament s'aplicarà, perquè el dia 1 d'octubre no només decidim si volem ser una comunitat autònoma del Reino d'Espanya o, com deia abans, un estat en forma de república, sinó que també estem defensant la qualitat de la nostra democràcia i la dignitat dels ciutadans de Catalunya i de les seves institucions, i per tant ens hi juguem moltíssim. Efectivament, era aquesta. Moltes gràcies, conseller Mundó, sobretot per ajudar-nos a acabar el guió de l'entrevista, amb les seves respostes. De veritat, moltes gràcies i bon cap de setmana, si es pot dir així. Si és cap de setmana llarg. Gràcies, bona nit i bon cap de setmana a tothom. Igualment, gràcies. Adéu. Un aplaudiment pel conseller.